Torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula el senyor Antoni Morral. Gràcies, president. Diputades, diputats, ciutadans que ens acompanyeu. Avui és la primera intervenció que faig jo des d'aquest faristol i he de confessar que la faig colpit. Colpit primer pel buit dels companys que no poden estar aquí i que haurien d'estar aquí i que estan empresonats. I aprofito perquè dic que quan abans s'alliberin millor els que estan aquí i els que no. Però colpit també pels discursos que m'acaba de precedir. Som un sol poble. Hi ha una sola Catalunya. Al carrer visc convivència i normalitat. Aquesta fractura política que s'expressa avui aquí en aquesta sala, francament no es viu al carrer. El que vostès viuen de la fractura. I per això els interessa alimentar-la, la fractura. Hem de treballar per ser un sol poble. Per fer un sol poble. Vull agrair i felicitar la feina feta pel síndic i per tot el seu equip, pel seguiment que fan de vigilar el respecte dels drets i les llibertats i en particular pels fets ocorreguts entorn de l'1 d'octubre, pel que fa a la vulneració de drets i llibertats i els efectes de la repressió exercida per l'Estat durant aquell dia i els dies abans i posteriors, perquè això no s'ha acabat. Aquesta és una feina, la de la sindicatura, que ens ajuda molt a conèixer la dimensió del conflicte, però alhora a explicar també la veritat i a clarificar fets que els relats públics sovint es confonen. Avui mateix El Mundo posa de relleu en titular que la Guàrdia Civil acredita 315 actes violents del procés, quan el dia 1 d'octubre sabem que els actes violents es van multiplicar per 5, aquesta xifra. El Mundo al revés. El referèndum de l'1 d'octubre, francament, marca un abans i un després, tant en la política catalana com també amb l'espanyola, i després dels darrers esdeveniments d'aquests dies, probablement també tindrà una dimensió europea. La causa catalana ja no és només una qüestió d'ordre intern. L'1 d'octubre va ser el dia que els catalans vam poder votar, si volíem o no ser un estat independent en forma de república. I vam ser més de 2 milions els qui ho van fer, sota la pressió d'una enorme repressió policial. Aquell dia, la repressió de l'Estat es va enfrontar a un anhel i a un desig de democràcia. I la democràcia va guanyar. Això és el que va passar i això és el que no se'ns perdona. La celebració del referèndum respon a la voluntat d'una majoria parlamentària d'aquesta cambra, compromesa amb el seu electorat, després d'esgotar totes les iniciatives, la gran paraula, de diàleg que van haver-hi per poder dialogar amb l'Estat. Dos no dialoguen si un no vol. I aquest és el problema. Dos no dialoguen si un no vol. Quantes vegades en aquesta cambra s'ha fet una crida al diàleg amb l'Estat per resoldre el que vèiem que era un possible conflicte polític de primera magnitud?
però l'Estat no ha volgut seure a la taula a parlar per resoldre aquest conflicte. La prohibició per part del Tribunal Constitucional de la convocatòria del referèndum va suposar que la ciutadania es fes seu el compromís d'impulsar l'organització del referèndum. Així, l'1 d'octubre es va convertir en un patrimoni col·lectiu de milers de persones anònimes que el van fer possible. El referèndum el va fer la gent. És patrimoni de la gent. De fet, la gent van ser els que van defensar les escoles perquè es pogués votar. La gent van ser els que van portar les urnes perquè es pogués votar. La gent va ser el que va portar la logística perquè es pogués realitzar. El referèndum va ser patrimoni col·lectiu de la gent. De fet, Junts per Catalunya ens sentim fills de l'1 d'octubre. Nosaltres ens identifiquem amb els valors i amb els objectius d'aquella data. L'1 d'octubre va ser una vivència col·lectiva d'unitat republicana de milers de persones. Una vivència que no oblidarem i un compromís per la república carregat de valors, de fraternitat, de resistència, de resiliència, de cooperació, de determinació, de democràcia, de pacifisme, de llibertat. De fet, l'1 d'octubre obre un camí d'esperança i per això marca un abans i un després. Però certament, l'1 d'octubre té l'altra cara de la moneda, la cara de la repressió, de l'Estat que es veu molt ben reflectida i resumida en l'informe del Síndic de Greuges. El propi informe menciona els perills que es detecten de fer un ús partidista de la justícia, que és el que està passant, i de l'erosió de la separació de poders. En aquest sentit, vull aprofitar per donar suport a l'alcaldessa de Girona, a la Marta Madrans, perquè avui ha entrat el senyor Millo a la Fiscalia una denúncia per haver fet unes declaracions en un acte públic al carrer. La paraula ja és motiu de denúncia a la Fiscalia. Això atenta greument la democràcia. Desjudicialitzem la política. Traiem la política dels jutjats, sisplau. El 20 de setembre va ser quan va iniciar tota l'ofensiva repressiva que va marcar l'1 d'octubre. Detencions dels càrrecs de la Generalitat, escorcolls a les conselleries, encausament de prop de 700 alcaldes, amenaces, prohibicions, escorcolls a impremtes, a cases particulars, empresonaments de gent que no ha fet res dolent. Francament, l'Estat ha embogit en un combat contra una idea d'un col·lectiu de més de 2 milions de persones. Ha embogit contra la idea de construir una república de forma pacífica i de forma democràtica. Les imatges de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil pagant a tort i a dret a persones indefenses amb l'objectiu de reprimir l'exercici de vot han estat imatges grotesques i molt doloroses que han donat la volta al món i han desemmascarat i posat de relleu el dèficit democràtic de l'estat espanyol. Un estat que no li importa posar en crisi el fonament de l'estat de dret. Són els efectes de la repressió els que alteren la normalitat democràtica. Aquells qui ens omplim la boca de normalitat democràtica hauríem de tenir ben present que lo normal avui seria que hi hagués el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, aquí assegut. Com a president perquè gaudeix de la majoria parlamentària que el vol investir. I, en canvi, això no és possible. Cert, aquesta, l'1 d'octubre, és una causa política, exercida des del poder judicial de l'Estat, que abraça a centenars de persones afectades, amenaçades de diversos delictes per codi penal, amb líders socials i polítics a la presó. Les llibertats i els drets humans fonamentals es troben greument amenaçats. L'Estat està fent un ús descaradament polític de la justícia. Deixi'm que ho qualifiqui com crec que ho qualifica molta gent, o així ho sent molta gent. Aquesta és una causa d'un Estat contra la dignitat d'un poble que vol ser lliure. Per això, la defensa jurídica dels fets de l'1 d'octubre és també
una defensa política, col·lectiva i reivindicativa del que aquell dia es va defensar i es va guanyar a les urnes. La dignitat, la democràcia, el voler ser subjecte polític, el dret a poder construir-nos sobiranament un futur millor per a la nostra gent, per als ciutadans i ciutadanes del país, que volem que sigui en forma de república. La causa de l'1 d'octubre està causant molt dolor, cert, massa dolor, però estem segurs que la guanyarem, perquè estem convençuts que des de la fraternitat, des de la convivència, des del respecte a les diferències, però també des de la llibertat, aquesta batalla, aquest conflicte el superarem i el guanyarem. Avui també vull donar suport a 2 Mossos d'Esquadra que acompanyaven el president Puigdemont, que han estat detinguts a l'aeroport de Barcelona quan arribaven aquí a casa. Moltes gràcies. A continuació,